la CUP des de fa 6 anys. Llavors hem començat un projecte des d'una base alimentària en el qual intentem doncs, avançar cap a la sobirania alimentària. Estem suant i estem batallant i dels temes que ens preocupen més els bancs de terra. Els hem començat a treballar, però creiem que ens anirà molt bé, doncs, és un debat per compartir experiències tots plegats de cara a millorar doncs, el nostre i altres funcionaments de bancs de terres. Jo us dono aquesta benvinguda a nivell local i d'estem, a la paraula a la Clara, que és del grup de pagesia de la CUP, que ens explicarà més com està escoltat tot i el que anem a fer. Bueno, primer de tot, moltes gràcies a totes i tots per ser aquí avui. Disculpeu el retard amb tants ponents i a vegades sent un lloc així una mica diferent, no?, el que és la capital, costa trobar-nos a l'hora, no? Contextualitzar una mica aquestes jornades, no? Les jornades neixen d'una banda perquè des del grup de sobiranies estem acompanyant el procés des de l'inici de la sobirania alimentària a Navàs i hi havia una reclamació clara de fer, doncs, engegar aquest projecte de banc de terres, i per l'altre com a grup de pagesia de la CUP també, i des de que es va configurar el projecte ja, el programa de les passades eleccions, un dels temes candents era precisament l'accés a la terra. Precisament per aquestes dos interessos que confluïen, doncs vam pensar que era molt interessant des del grup de pagesia organitzar aquestes jornades en clau una mica donar respostes a tots aquells municipis, a tota aquella gent que des de diferents àmbits doncs, vol començar a engegar projectes al respecte, perquè això sí que ens ha arribat doncs des de molts punts del territori doncs aquesta demanda, no? De gent que estan començant a engegar projectes a nivell municipal i que no saben massa com avançar, no? De fet, ja hi ha alguns projectes que han començat i han fracassat, alguns altres que han començat però costa que avancin, no? I una mica doncs, amb aquesta clau, no? Des d'aquesta perspectiva neixen aquestes jornades, no? Doncs la idea ara al matí és fer una anàlisi, una síntesi, no? De com està el panorama a nivell d'especulació, a nivell de preus, a nivell de perspectiva de territori, una anàlisi des del Parlament, no? des de la institució, de que els CERC ens faci una radiografia de com està doncs, el que s'està fent des del Parlament, i finalment la Vanessa doncs, que està arribant, ve del Pallars, per tant se li disculpen aquests minutets de retard, la Vanessa farà una mica una radiografia de propostes que ja hi ha, sobretot a nivell europeu i a nivell català, de gestió de terres, no? En clau de banc de terres o d'altres propostes alternatives. No? Després d'això farem una petita pausa cafè refrigeri i després tractarem un altre tema que també des de la muntanya hi havia gent que havia reclamat, no? I que no està tractant ningú, de fet, aquí a Catalunya, que és el tema de la gestió dels comunals. No? Tindrem el David Algar, que és una persona que és interessant del Comú Català, que explicarà una mica d'on surten aquest comú, no? Aquests comunals, d'on surten i d'on ve tot aquest concepte. I tindrem la sort doncs, de tenir el Joseba, que ve expressament de Baztán, de la vall de Baztán, és l'alcalde, i ens explicarà un projecte que estan desenvolupant allà, ben interessant també. I a la tarda ja després farem una radiografia dels bancs de terres existents avui a Catalunya i farem tota una roda de treball més intens en clau d'intentar treure solucions o propostes de treball ja en diferents àmbits municipals, locals o els que siguin. No? O sigui que us convido a quedar-vos fins al final, no? Per anar agafant aquesta perspectiva del macro al micro i que cada un doncs, a casa seva, no?, pugui adaptar-ho i pugui treballar-ho com millor sàpiga. No? I res més, sense més ja us presento el Carles, que ens farà una mica... El Carles forma part de la revista Sobirania Alimentària, té un gran bagatge en el que són el coneixement de la gestió de la terra, dels preus, de l'especulació, etc. I ell doncs, ens farà aquesta primera perspectiva de com està avui el mercat de la terra a Catalunya. I després el seguirà el Sergi, doncs, com us deia, el coneixeu també, diputat de la CUP al Parlament de Catalunya, per la CUP, i farà una mica doncs, aquesta perspectiva més